La carrera de la Hípia continua cap endavant i cap amunt. I aquí la tenim un altre cop. Hípia, com estàs? Hola, molt bé, molt contenta d'estar aquí amb vosaltres. Ai, Hípia, venies fa unes setmanes que encara feia fred. Sí, és veritat. Com és la Hípia amb el bon temps, amb l'estiu? Salvatge. Sí, aquest nou single que he tret en català, Tu ets molt animal, doncs significa moltes coses, perquè aquesta frase que sempre s'ha dit com una cosa pot ser dolenta, no? Que quan li dius a algú tu ets molt animal, és com, què fas, no? Sí, o directament, animal, no? Com a insult. Exacte, doncs no. En realitat, tu ets molt animal és un elogi, és quan estimes molt a algú. Per què? Perquè té ànima lliure, perquè sap estimar com un animal. Que és que realment aquesta cançó va d'això, que és aquesta explosió de sentiment i ritme, que quan coneixes algú té que tindre ànima lliure, per a tu també ser lliure. Totalment. Va, som-hi, anem a veure el nou single de la Hípia. Ets genial, el teu vibe és tan original, broda, ma broda. Quan estic amb tu toco el cel, amb tu m'atreveixo a fer-ho. Quan estic amb tu toco el cel, tens coratge i ets fidel. Tu ets molt animal. Mira't ara, bro, tu ets molt animal. Viure així t'agrada, mira't ara, bro, tu ets molt animal. Viure així t'agrada, mira't ara, bro, tu ets molt animal. El teu instint sempre et guiarà. Hípia, una cançó que també té molt a veure amb el nostre ecosistema, no? Sí. El planeta. Aquest Totalment. planeta que ens està demanant ajuda. Sí. La primera cançó, Welcome to Hípia, era una cançó de benvinguda, una cançó d'esperança, de únete a mi tribu. I ara, amb tot això, amb aquesta nova cançó, és una cançó per a que et sentis una miqueta identificat, que quan escoltis aquesta cançó pensis no estic sol, no estic sola, sinó que se m'encén una petita espurna dins de mi per a connectar amb aquesta realitat, perquè el que volem ara és naturalitat, és realitat. A fora les superficialitats, sinó que quan hi hagi un amor, sigui un amor, perquè normalment els amors d'ara són fugassos, però que siguin intensos i salvatges. Sí. Llavors, que et sentis identificat. Sí, i que també hi hagi com connexió entre totes nosaltres, també a tots els nivells, no? Perquè em sembla que ara també ens demana la mare terra, la mare naturalesa, és que estiguem en comunitat, no? Que ens escoltem i que fem pinya. Totalment. Vivim en un món on tot passa molt de pressa, on l'amor es consumeix darrere una pantalla, on no ens escoltem, i és això el que tu dius perfectament. Llavors, doncs, aquesta cançó també ve per a aquesta generació, que és una generació que s'està despertant ara perquè vol aquesta connexió real amb els altres. I és això, sentir-nos part d'un tot, que és amb aquesta natura, amb aquests animals que tenen saber estimar com un animal, que és amb total llibertat, amb lleialtat, amb instint pur. Amb diversitat, que hi ha més diversitat a la mare naturalesa del que ens pensem. Clar. Que hi ha vegades que la gent s'estranya quan li dones dades sobre els pingüins o no? Exacte, o sigui, començar a escoltar-nos, a conèixer-nos una miqueta més i, sobretot, a ser autèntics, perquè una persona d'ànima lliure és una persona autèntica que serveix de referència per una altra, una persona que pensa per si mateixa que no te pot ser diferent, que té els seus propis ideals, i és com tenim que ser nosaltres, per a ser més feliços, per a ser nosaltres mateixos i per a que hi hagin connexions reals. Totalment. És això. Gràcies, Hípia. La veritat és que m'he de revisar el tema d'utilitzar la paraula animal, perquè hi ha vegades que vaig amb la bici i de sobte algun Animal. maquetref, o algun maquetref fa de les seves i no tornaré a cridar animal. Exacte, o sigui, quan coneixes algú li dius tu ets molt animal, m'has agradat. I ja veuràs què passa. Gràcies, Hípia, que tinguis molt bon estiu. A vosaltres.